L'agostí estava farcit de polls i brut, molt brut. La immundícia de poc no li arriba a les entranyes de tant menjar i cagar al mateix pot, però era fort i saber que la Maria ja devia haver parit li donava encara més força. El noi, perquè havia de ser un noi, es diria Gregori. Ja ho va deixar dit quan se'l van emportar. Posa-li Gregori, Maria, que serà un xiquet. No s'havien tornat a veure des de Sant Josep, quan el van anar a buscar a casa a Fraga. Se'l van emportar pres, acusat de desertar del front, i ell que només volia veure la dona. El judici havia estat ràpid i van amnistiar-lo la pena, potser perquè el van creure o potser perquè els moros empaitaven. Havien pres Lleida i arribaven a Camarasa. Entre fugides, trets, camins i un altre judici que finalment el va condemnar, s'havia escapolit l'estiu. Portava 5 mesos al batalló disciplinari número 5 de Clariana de Cardener i no pensava passar-hi ni un dia més. Així que es va llevar a les fosques i es va escapar, tan senzill com això. No el va veure ningú, i si l'endemà el trobaven a faltar, matarien els desgraciats que tenia com a companys de barracó i potser els feia un favor i tot. En Serret li havia explicat 1000 vegades com arribar des del mas de Can Joval a Sant Miquel d'Olius, on deia que hi havia alguns companys seus amagats. Sabia quins masos et podien ajudar i quins calia evitar, perquè havia viscut de la caritat dels masovers fins que en una batuda els carrabiners el van enxampar. Havien somiat junts com fugir d'aquell malson, però mai no es van atrevir a moure un dit, perquè si ho feien, els companys de barracó en pagarien les conseqüències i ja sabien que els manaires d'aquell forat tenien el fetge ben negre. Quan va arribar a Sant Miquel d'Olius, els peus li feien mal de veritat. Havia caminat durant hores i tenia fred. No estava acostumat a la neu i sort en va tenir de l'abric i les botes que havia enviat la Maria per Tots Sants, que si no, no ho hagués comptat. Va seure a la porta de l'església per descansar una mica i recuperar l'alè. Hi havia un raig tímid de sol i estava ocupat amb el goig que feia notar-lo al front quan va sentir un guàrdia que cridava l'alto. «Si estic assegut, home, que no me'n vaig, que no puc amb l'ànima, què vols?» Li va contestar. I el guàrdia, que devia de tenir 16 o 17 anys, va disparar sense adonar-se'n, sense voler. De veres que no hi va haver mala intenció.